el recupero. Um, a veure, jo no sé si em coneixeu i coneixeu el meu projecte. Algú em coneix? En David sí. en Xevi. A veure, jo vinc d'una empresa que es diu Launchmetrics. Launchmetrics va néixer a Girona al voltant del 2000, 2000-2001. Érem 4 persones i vam començar un projecte que era un servei de software a internet per recol·lectar notícies i classificar-los per empreses. El nostre primer client era l'Ajuntament de Girona. Quan es parlava a l'Ajuntament de Girona, rebien un mail i mira, algú ha parlat de tu online i aquí està el link, no? I vam començar fent això. Després aquest projecte va anar creixent i ara ens hem anat especialitzant i treballem per al sector de la moda, el luxe i la bellesa, ajudant-los a gestionar la seva marca, entenent la seva pròpia marca, fent servir la tecnologia que vam començar fa 20 anys enrere. Li hem donat diverses voltes i ho hem evolucionat tot, però al final estem trossejant moltíssima informació que hi ha a internet i ajudant a les marques de moda, luxe i bellesa del món a entendre com els seus consumidors la perceben. Llavors no us vinc a parlar de Launchmetrics perquè això no importa. Ara som un equip d'unes 550 persones. El que sí que us vull explicar és que hem fet una transició en 22-23 anys de l'empresa, però també meva, personal. Clar, jo quan vaig començar em dedicava a instal·lar l'ordinador amb el que capturàvem les notícies aquestes. Ara no em dedico a això. Ara tinc un equip d'unes 100 persones que estan repartides per tot el món i que fan la tecnologia de l'empresa que després podem revendre. Llavors, per poder fer aquest canvi a l'empresa, m'he hagut de canviar jo mateix. I el que us venia a parlar avui una mica és d'això. Perquè el projecte al final, no crec que els serveis de Launchmetrics els necessiteu, però potser algunes de les idees que sí a mi m'han servit durant aquests anys per anar avançant, per viure diferent i per viure millor, potser per alguns de vosaltres us poden ser útils. Una de les... Els 10 primers anys del projecte vaig acabar completament esgotat, perquè emprendre és molt, molt pesat. I vaig estar a punt de deixar-ho. Vaig estar el 2010, va faltar molt i molt poc perquè plegués. I realment em preguntava per què estàs continuant, no? Hi havia una certa força dins meu que em permetia anar tirant endavant i no entenia gaire bé per què. I vaig començar una fase en què vaig intentar autodescobrir-me i treballar més a mi mateix per veure per què actuava com actuava i per què estava fent el que feia a l'empresa, perquè el que no volia fer era deixar un projecte en el que havia invertit 10 anys, que ja havia crescut, que ja érem, no sé, 30 o 40 persones, per saltar a fer-ne un altre i tornar amb els mateixos bucles de sempre, però acabar completament cremat igualment. Llavors volia una mica trencar aquesta inèrcia que m'estava tirant endavant, no? Llavors, aquest procés de descobriment encara l'estic duent a terme, però una de les coses que sí que volia explicar avui és la importància d'invertir temps en autodescobrir-nos, en autoentendre'ns, no? Jo, de fet, vaig estudiar informàtica. La meva segona opció era psicologia. O sigui, jo ja des del principi, des de molt petit, ja tenia ganes d'entendre a mi mateix, a la meva família, a la gent que em rodejava i per què fèiem les coses com les fèiem, no? Però realment vaig tardar molts anys a poder connectar o poder començar a entendre algunes d'aquestes variables. I la qüestió, i crec que la prova és avui, no? Hi ha hagut com un avanç molt gran. És curiós, perquè tenim gent com la Neus o com l'Alba que es dediquen a ajudar a la gent en general a gestionar les seves emocions i els seus pensaments i les seves idees de maneres millors. Cada vegada hi ha més expertesa sobre això i al mateix temps estem en un món en què cada vegada hi ha més ansietat, més estrès, la gent viu pitjor, la gent viu més inestable. És una cosa paradoxal per mi. I de les primeres coses que vaig descobrir és que realment s'havia avançat molt, o sigui, ja hi ha molt sabut de què hem de fer per viure millor. La primera cosa que hem de fer és entendre que la manera com pensem
i m'hauràs d'avisar quan arribi més o menys a la meitat del temps, perquè no vull marxar sense donar algun dels trucs útils que a mi em serveixen al dia a dia, a part de divagar. La primera cosa és que som màquines de donar sentit a la realitat. Ens van passant coses tota l'estona i nosaltres les interpretem sempre en funció del nostre filtre, de la nostra ment, i això, el problema que hi ha és que ho fem de manera automàtica i ens deixem influenciar per tot el que ens envolta, per tots els inputs que tenim dels mitjans, dels amics, de la nostra família, de la gent que està al voltant nostre. Aquestes màquines de donar sentit, que són els nostres cervells, les podem entrenar per donar sentit diferent a tot el que ens passa al voltant, el que ens va passant en el dia a dia. I això és una eina superpotent quan aprens a fer-ho. Llavors, ara al final de la xerrada us donaré 3 o 4 eines que faig servir jo en el dia a dia, quan faig una reunió amb els meus equips, per cada vegada que passa alguna cosa problemàtica, reinterpretar-la perquè em sigui útil per mi. Vale? Perquè és més fàcil dir-ho que fer-ho realment, no? Llavors, aquest sentit que donem al que ens va passant, la raó per la que donem un cert sentit o un sentit diferent a les coses és en parlava l'Alba abans, per creences o valors que tenim a dins nostre. I quan vaig començar aquesta etapa d'autodescobriment, una de les coses que vaig haver de fer va ser analitzar quines eren les creences que jo tenia dins meu, perquè cada vegada que jo estic donant sentit a la meva vida és per unes certes creences o valors que estan dins meu i llavors creo una certa història, un significat. Si jo no escullo quins són aquestes creences, quins són aquests valors, puc estar sotmès a un dia a dia, un aprenent decisions que realment no estic entenent o que possiblement em juguen en contra. Llavors, vaig haver de fer un exercici d'autodescobrir quines eren aquestes creences i quins eren aquests valors, i de fet els vaig haver de reescriure en alguns casos. Us posaré un exemple. O sigui, jo em dedico, us he dit, a la indústria o sigui, jo treballo per la indústria de la moda, la bellesa i el luxe. Això és una cosa que aquí a Catalunya o a Espanya no li importa a ningú, no li interessa a ningú. De fet, està inclús mal vist, són empreses amb mala imatge. A mi em va costar anys reinterpretar o canviar els meus valors perquè la meva pròpia feina no fos problemàtica per mi. Però ho vaig fer. Ho vaig fer perquè, i us poso l'exemple, no? Jo ara he vist el món de la moda molt a prop i conec el món de l'enginyeria de molt a prop, perquè treballo amb enginyers. Llavors, la gent que treballa en el món de la moda no són explotadors capitalistes sonats que els importa una misèria al món. És gent que es passa tot el sant dia pensant en com crear bellesa i com donar-li eines a la gent perquè s'expressin la manera com es vesteix. I ho he vist, ho fan amb tota la seva ànima, amb tota la seva força, i dediquen una energia tremenda a això. Evidentment són empreses que aquí la gent ni les coneix, no? Moltes perquè no les fem servir. Al final és una manera d'expressar-se, no? Ells fan servir la moda com qui crea una pintura o com qui treballa de qualsevol cosa, contribueixes al món amb aquesta manera, amb aquesta habilitat que tu tens. Els enginyers fem el mateix, no? Els enginyers creem bellesa, creem ordre, fent codi i creant sistemes que fan coses, no? Cadascú té maneres diferents d'expressar-se. Simplement que en el món de la moda i la bellesa en tenen una que és particular, no? Que és una mica mal vista aquí. Hi ha un altre valor, per exemple, que aquí a Catalunya o a totes aquestes terres està molt estès, que és que, per exemple, tenir calés està malament. Tenir calés està mal vist. Llavors, l'exercici que vaig haver de fer jo fa molts anys, bàsicament és primer posar sobre el paper quines eren aquestes creences que cadascú té, i l'exercici és projectar-te a llarg termini de què passarà amb la teva vida si aquestes creences que tu tens realment són certes. Llavors has de fer un exercici d'imaginació
per dir, a veure, si jo realment penso que els calés són dolents, com seré jo d'aquí 20 anys? I això ho has de viure realment intensament, eh? I quan aquesta idea l'has de substituir per una alternativa que és més útil. Us estic resumint molt ràpid un exercici que a mi em va costar temps fer, no temps en el sentit de que vaig tardar molt de temps. Em va costar temps trobar la manera de fer-ho, perquè una de les coses grans del nostre cap és que un cop connectem una idea, fem pum, el canvi està fet i ja no hi ha marxa enrere. Vull dir, no és una qüestió de treballar feixugament, carregant el procés durant molts anys per transformar-se. És molt més fàcil que això si algú t'ajuda, no? I realment aquí les eines són poques. Tenim la Neus, tenim l'Alba. Aquest tipus de perfil va molt bé per ajudar-nos a descobrir aquestes febleses nostres, aquestes creences inútils que tenim, valors que ens juguen en contra i reescriure'ls una miqueta. En general, la teràpia funciona molt malament. No sé si quants de vosaltres han anat a teràpia? Aixequeu la mà. Vale. La teràpia sol anar malament, o algú creu que la teràpia funciona normalment? Vosaltres creu? Quants creieu que no funciona? Cap. Tu. Vale. La meva experiència és bastant negativa en la teràpia en general i explicaré una mica per què. I amb això no em vull carregar tots els terapeutes, eh? La teràpia està pensada o se sol enfocar per dedicar temps a expressar què és el que no ens funciona. He tingut aquest problema, la vida em va malament per aquí, i llavors el terapeuta ens pot donar idees de com afrontar els problemes de manera millor o pitjor, i això pot ser interessant. Però això no té res a veure amb el que jo estava explicant. No té res a veure en transformar-nos la manera en què pensem o els nostres propis valors. No només no té res a veure, sinó que és contraproduent, perquè si us hi fixeu, no tinc molt de temps, però les emocions negatives que tenim, la por, la ràbia, totes aquestes emocions, són molt importants. De fet, són el motor del canvi, són les eines més útils que tenim per canviar. I quan estem fent teràpia, una de les coses que passa quan parlem és que baixem el nivell d'aquestes emocions negatives, les digerim una miqueta. Llavors, al final, en vez de connectar amb els sentiments i emocions problemàtiques que tenim dins, entenent per què les tenim, i llavors atacant quina és la nostra por, què és el que ens genera l'estrès, anant realment a combatre l'origen del problema, el que fem és baixar una mica aquestes emocions i perdem la capacitat d'aplicar el canvi. Llavors, aquesta és una de les raons per les que amb la teràpia s'ha de vigilar una miqueta, perquè pots entrar en el bucle de simplement parlar dels problemes sense realment transformar la manera en què pensem els problemes, que és el que realment importa. Llavors, jo us volia, per no fotre's molt el rotllo, perquè podria estar parlant d'aquestes històries molta estona, com us deia abans, us volia donar 4 trucs que faig servir jo durant el dia a dia gestionant les coses que ens passen a l'empresa, a la família, vull dir, tot el que pugui estar passant. Al final són relats, no? Són contes o maneres d'entendre el que està passant que em són útils a mi per no caure en interpretacions o significats dels que parlàvem abans que realment no ens serveixen. No? Un dels que faig servir jo més és jo, com us podeu imaginar, tinc moltes reunions durant el dia. Jo tinc, no sé, 12 o 13 equips diferents i sempre hi ha algun lío. Si no hi ha algú que té... si algú no ha estat a la Dana perquè està vivint a València, n'hi ha un altre que té càncer, l'altre que vol marxar de la feina per el que sigui, un projecte que s'encalla per la raó X, un client que ens paga $500.000 a l'any que vol marxar per la raó Z, o sigui, sempre hi ha problemes molt grans cada dia. Llavors, una de les coses que he après jo durant els anys és a disfrutar aquestes situacions. I és una cosa que faig expressament.
sigui, quan començo una reunió, sempre em passa igual, Mentre la persona que tinc la reunió em diu, tenim el lío tal. Doncs la primera cosa que faig és pensar, molt bé. O sigui, començo a imaginar com serà de xulo el món, com serà l'empresa, com serà l'equip, com serà aquella persona, un cop aquella situació l'hàgim arreglat. No penso en com ho faré, Començo a imaginar, ostres, tenim aquest liu gegant, hòstia, que xulo. Això vol dir que si arreglem això, aquesta altra cosa serà millor, aquesta persona treballarà més bé, aquest client estarà més content, i em dedico a pensar en aquesta visió de com serà la situació un cop estigui corregida. I això ho faig recurrentment, cada dia, però 20 vegades, perquè em venen i em diuen, no, mira, perquè aquesta persona, jo què sé, us poso un cas d'avui. Tinc... avui l'Anna, una de les meves directores, s'ha encallat completament a un projecte que és molt important i això implica, bueno, és molt problemàtic, no? La meva reacció, que és lo important, no? Quin significat li donem a això que ens està passant, que és el que us parlava al principi, és primer, evidentment, estar escoltant el que m'explica, però no començar a pensar com l'ajudaré, com ho puc arreglar, què és el que està fent malament, què li he de dir... No. Jo començo a pensar com aquest projecte, quina és la forma que ha de tenir quan sigui correcte. En quin estat mental ha d'estar l'Anna, que és la persona que està parlant a mi, perquè quan això funcioni, quin és el tipus d'Anna que jo vull veure. Amb quina Anna vull parlar. No amb l'Anna que ara m'està vinguent i m'està dient no, el projecte no surt perquè m'he deixat aquesta situació o aquesta altra. I a mi això, bueno, potser us serveix, potser no. És una eina que faig servir en el dia a dia moltíssim i aquí us la deixo per si algun dia us pot fer servei. Un altre relat o història que jo m'explico a mi mateix és el que jo dic de culpar efectivament. Una de les manies que tenim moltes vegades és de donar-li les culpes a les coses que ens han passat, no? Jo què sé, el meu germà va fer tal cosa, o la meva dona no sé què, o el meu fill, no sé, i li donem la culpa de situacions que després ens han provocat problemes o malestar emocional, malestar a la vida en general. Llavors, quan jo dic culpar efectivament, vull dir donar-li una volta, buscar la part positiva del que normalment li culpem, li assignem la culpa. I m'explico una mica més bé. Si us hi fixeu, la gent més interessant que hi ha, o que us trobareu, és la gent que ha superat problemes més complicats. És el fet de la superació del problema et descobreix com a persona, et transforma com a persona, si no et trenca, no? És com el bambú, no? Que et pot doblegar i et pot acabar trencant, no? Llavors, la gràcia està en què els problemes, de fet, com més grans són, més potencial tenen per fer-nos millor. Llavors, quan te n'adones que a cada problema que superes, a cada situació injusta que has passat i que la pots, diguéssim, superar i que amb això creixes, és una oportunitat de creixement, li acabes donant les gràcies a coses completament terribles que t'han passat a la vida. Llavors, la vida canvia molt quan, en vez de culpar, li estàs donant les gràcies a coses realment injustes que no t'haurien de passar. Perquè gràcies a elles, jo en el meu cas, a mi m'han passat coses que m'han donat moltíssimes habilitats que m'han permès tenir la feina i la vida que tinc ara i que no desitjaria que ningú li passessin al mateix temps. És una cosa una mica estranya, no? I li dono les gràcies que m'hagin passat. I a més em fa estar en pau a mi mateix, perquè no estic pensant, oh, quina injustícia que va passar aquesta història. No, gràcies a això, sóc així, tinc aquesta habilitat, aquesta altra.
Clar, al final anem acumulant totes aquestes experiències. No sé si parlarem una mica del síndrome de l'impostor, potser en parlarem, però el síndrome de l'impostor no desapareix per l'èxit, desapareix quan comences a apreciar-te tu mateix independentment dels demés. Llavors, quan comences a no culpar sinó donar les gràcies, quan comences a agrair quan hi ha els lius perquè llavors et donen oportunitats per provar coses noves i moure't endavant, això comença a reforçar una mica l'autoestima que tens tu perquè veus que les coses tiren encara que hagis passat per situacions injustes o encara que hagis passat per situacions que no has superat. No? Perquè al final, si torno una mica al principi, quan donem significat a les coses que depèn de les nostres creences i els nostres valors, això el que vol dir bàsicament és per què tinc les emocions que tinc, per què penso de la manera que penso, i quan comences a gratar una mica és molt fàcil, només hi ha dos orígens d'això, que és no mereixo ser estimat i no sóc prou bo. Tots al final, tots aquests perquès acaben resumint-se amb aquests dos quan comences a gratar. Llavors, quan ets capaç d'agafar aquests pensaments, que això són una putada, perquè el que us deia abans, no? Si et projectes 20 anys endavant i penses que no mereixo ser estimat o que no sóc prou bo, ja pots arribar a veure molt ràpid on arribaràs, no? Però quan ets capaç d'agafar aquests pensaments i tatxar-los, tot és molt més senzill. És tot molt més fàcil. No sé si us he ajudat una mica, si us he explicat alguna cosa nova, però em feia gràcia venir i compartir una miqueta el viatge que he tingut aquests anys. Podria estar molta estona parlant, però prefereixo donar-vos paraula per si teniu algun dubte o comentari sobre el que estava parlant, o si esteu d'acord o no, o si heu tingut experiències similars.